Amb Mohamed Jordi. Gracias, buen día. El Tribunal Constitucional Espanyol atura els nostres destructores d'estat. Sí, ja ho he dit. Un cop més es demostra que els espanyols en qüestions d'atur són els millors. Gràcies i continuem. Seguim parlant de Catalunya. Els crítics d'Unió Democràtica, altrament coneguts com herois de la nació. Comenta una cosa, se suposa que estàs fent un informatiu objectiu. Ah, sí? Si no pots donar tant la teva opinió personal. No, digue'm un periodista que no ho faci, això de donar opinió. Tuixer. D'acord. Els crítics d'Unió Democràtica han estat expedientats i suspesos de meretància, entre ells Núria de Gispert, Antoni Castellà i Titon Laïlla. Titon? Sí. Titon, la illa? Sí. Quin nom més cuqui. Bueno, un moment, està fent un informatiu. Què fa vostè comentant també les Per favor, heu parlat de Titon, la illa? fotos? Aquest senyor que és d'Unió Democràtica. La senyora, és una senyora. És una senyora I ara que s'ha dit. que es diu Titon. Sí. Això és travestit, no? Això en preveu. Escolta, és un nom la mar de cuc i conté les dues coses que més m'agraden. Gaudir d'un bon titon i anar a comprar a la illa. Més notícies a l'actualitat. L'Alta Legislativa de Barcelona va colar el fitxatge d'Avanyón, una activista feminista, com a directora de comunicació de l'Ajuntament de Barcelona. Aquesta persona havia dirigit un blog que es deia Girls Who Like Porno. És aquí que està interessada en temàtic No, pornogràfic. per l'amor de Déu, dones a les que els agrada el porno. Això què és, una web de ciència-ficció? Perdona, a les dones cuquis ens agrada el cinema eròtic. Les pel·lícules on al final es casen.